Realment ha sigut un partit de molt patiment. Jo crec que massa obert per nosaltres al principi de partit. Hem tingut la sort o l'encert d'avançar-nos en el marcador, i la segona part estava clar que el Prat, els primers minuts i al final, és on, si no sentenciàvem abans, ens faria passar problemes.